50.000 euros d'inversió mínima a canvi d'un 8% de rendibilitat anual. Aquesta és l'oferta que llença Nueva Romasa i sobre la que la Comissió Nacional del Mercat de Valors ja ha fet 3 advertències en menys de mitja. En un comunicat, la comissió recorda que no ha supervisat l'oferta de Nueva Romasa, que l'empresa és una societat anònima i no un holding, com es fa dir. I, per últim, recomana als potencials inversors que s'assessorin abans d'invertir-hi. Jo imagino que el sistema de finançació no és, diguem, molt habitual, perquè, clar, el pagaret sembla que és un sistema de finançació a curt plaç. I, clar, si es compren empreses, sembla que estan xerrant d'una cosa una mica més de curt plaç. Ara insisteix que mentre es retorni el capital i es paguin rendiments, és una inversió com una altra. Nueva Romasa té un paper rellevant en l'economia menorquina. El mes de maig passat va comprar la fàbrica del caserío de Mahoa Craft i va assumir els 164 llocs de feina que perillaven per la decisió de la multinacional d'abandonar l'illa. Només 7 dies més tard de fer efectiva la compra, la comissió ja va llançar la primera advertència sobre l'oferta de pagarés. Ara ja n'ha fet 3.